Ah, sí, sí, veus? Allà ha picat una. I aquí... Mira, ha picat aquí, ha picat aquí, mira. Ras. Consta de que ja faria venir la gent, eh? Ja ens... Has de fer llum, no te moriré. Ja ho veig des d'aquí, eh, senyor Martí, ho veig des d'aquí. Sí, sí, sí. Sí, ens l'ha aplicat aquest contrapès. No, no, que és un contrapès. Ah, sí, bueno. Sí, però vull dir que l'aigua tiraria igual, eh? Tiraria bastant. Tiraria bastant, home. Però ens farà baixar rocs ara, eh? S'ha arreglat, s'ha arreglat. Quina casualitat, oi, Joan? I el terra ha fet un forat de mig metro, bueno, aquí anem a la nostra. Amb el... Que tenen un... Estivar la vall, eh? Que tenen un... Hi ha un aquí davant del cotxe. No us ha fet l'arqueta allà arriba. Un segon. Otra vez. Quin és el teu? Vale, venga. Ara, hombre.